Sandra no es perdrà els Jocs Olímpics aquest estiu, però el que viu ella i tota la família pot ser siga digne de medalla, perquè ella, mare de dos filles de 5 i 3 anys, espera una altra criatura en qüestió de poques setmanes. I com que viu a Barcelona, tot estava previst allà. Però la situació, que ara ens contes, Sandra, va anar canviant a mesura que el virus es va apoderar de la nostra vida social. Presenta't, Sandra. Pues jo sóc la Sandra Jiménez i estic confinada amb els meus pares, la meva germana i les meves dos nenes. Parlem de dates. Quan està previst el part? Pues estic setmana 36, em toca 10 de maig, o sigui que 4 setmanes i ja em toca donar a llum. Viviu a Barcelona, però eres de Canet d'en Berenguer. Com vas prendre en família la decisió que visquereu així, al poble, tota aquesta situació? Sí, bueno, pues tot va començar perquè el divendres jo ja tenia el tren, perquè jo anava a vindre per a Falles. Doncs ja com tenia el tren i ja el dijous a Catalunya ja havien donat com el tancament de les escoles, pues dic, bueno, pues aprofito i passo una setmaneta que tenia prevista aquí, que la casa és més gran, estic amb la meva família i bueno, com el meu marit treballa a Correus, sí que res, vaig decidir vindre perquè creia jo que era el millor. I bueno, jo tornava 2 setmanes com a molt i crec que s'ha allargat la cosa i aquí estem. Ell està allà perquè ell com és un servei essencial, o sigui que continua treballant i a més s'ha apuntat a un voluntariat també per ajudar a la gent que no pot sortir al carrer i que necessita el menjar o la compra o el que sigui. Està bastant on fire en la situació d'ajudar a la gent i de portar-li les multes. Diu que sobretot porta multes de gent que el confinament se'l passa un poc per allà. Supose que has hagut de fer papers, perquè ara estàs així i has hagut de canviar hospitals i de professionals sanitaris. Sí, bueno, donaré llum en l'hospital de Sagunt i ja la segona setmana, quan ja tenia controls i ja vaig veure que no podia tornar, vaig anar a l'hospital a tramitar la targeta sanitària aquesta que és la momentània i bueno, me'n van tramitar molt ràpid, vaig trucar a la matrona i em va donar la data per fer-me l'analítica del tercer trimestre que em quedava i després l'ecografia del tercer trimestre la vam retrasar ja fins a setmana 37 per a no tornar a l'hospital tantes vegades perquè clar, l'hospital és finalment un lloc on estan molts infectats. O sigui que bueno, si l'embaràs va bé no necessites tampoc tant de control. Així que el dia 23 aniré a l'ecografia. Com està el teu marit? Com porteu tot això de la distància i com va la gestió de la situació? Pues bueno, la veritat que ja, clar, un cap de setmana sol s'està bé, però ja un mes ja està molt trist. Bueno, fem videotrucades tots els dies, o sigui que bueno, ens anem veient, després vam organitzar un lloc per casa de buscar el tresor i ell va ser el pirata que amb l'Instagram amb un filtre es va ficar de pirata i va donar comandos a les nenes. Bueno, intentem estar en contacte tots els dies i bueno, que ell també sentir el menys sol possible, perquè clar, és una situació que és fotuda. O sigui que bueno, anem fent, anem trucant i estem en contacte, però clar, estar sols, pues bueno, és complicat. A ta casa de Canet ara sou 6 persones. Com és la fotografia? Com vos gestioneu el dia a dia? Sí, aquí a Canet està la meva germana, que és més petita que jo. Després està la meva mare, el meu pare i les meves dues filles, que la gran té 5 anys i la petita té quasi 3. O sigui que esto és una locura. Tenim sort que la casa és un adossat i tenim un trosset de jardí amb gronxadors i tal, i bueno, ens salva la vida. Quan fa sol sortim de cap. Però tot i així es fa complicat perquè les nenes necessiten activitat i clar, pues, tots els dies anem fent cosetes, manualitats, jo he tregut coses d'internet per a fer l'anagram i bueno, de l'escola també al blog han penjat plans de treball
Però, bueno, clar, a P5 els plans de treball no són deures, són activitats per a fer amb ells. O sigui que, bueno, fem una estoneta de jocs, fem estoneta de joc lliure, fem estoneta de migdiada quan ells volen, perquè no funciona molt ja la migdiada. Perquè n'hi ha una retroalimentació quan una no vol, l'altra vol i ja es desperten i és... Bueno, no paren. Tens 2 feretes a casa. Penses que hauríem d'anar pensant d'obrir les portes perquè puguen pegar una volteta? Bueno, jo crec que és molt important que els nens comencen a sortir, però també entenc la situació i entenc que és molt difícil i que cada lloc no és igual. O sigui, jo, per exemple, tinc fora molt d'espai i a la platja de Canet ara mateix no n'hi ha ningú. O sigui que jo crec que la meva situació jo sí que podria sortir. Però, clar, no és el mateix, jo què sé, al Port de Sagunt, on el centre del poble, que n'hi ha molta més gent, hi ha menys parcs, i la conglomeració de gent seria molt més gran. Sí, és que tot s'ha d'agafar amb pinces, perquè, bueno, jo també crec que quan es deixen sortir, la gent se n'agafarà no solament la mà, se n'agafarà el braç, i és normal, perquè estem tots ja amb moltes ganes de sortir. I, bueno, hem de ser responsables, però és molt complicat. Jo sé que necessiten sortir perquè ho estic vivint, que necessiten sortir i jo tinc espai, però clar, han de ficar unes mesures molt clares per evitar conglomeracions de gent i per evitar que els contagis tornen a augmentar. Quina planificació de moviments feu per als pròxims mesos, per a les pròximes setmanes? És a dir, quan vos reagrupareu, etc. Bueno, vaig esperar a veure com surt l'ecografia per saber com està posicionat el bebè, perquè tampoc ho sé, i a partir d'ella planificarem. Jo crec que és una situació que no podem planificar res, perquè, clar, no saps en un mes com estarà la situació. O sigui que encara no tenim previsió de com fer-ho. Ell sí que ja prepara la maleta per quan hagi de vindre amb les coses del bebè, perquè clar, jo no vaig portar coses del bebè. I bueno, ell sí que aportarà les coses, ell vindrà, però encara no sé ni quan, ni com ho farem, ni què. I després la tornada, jo crec que bueno, quan estigui recuperada, si es pot viatjar sense cap problema, pues tornarem, clar, perquè a casa, pues bueno, aquí ja és casa de bojos, perquè... I sereu 8 a casa de Canet? I sobrevivireu? Bueno, tenim espai. O sigui que per això, bueno, ma mare està sofrint perquè està patint perquè no sap molt bé com ficarem les coses, però aquí tenim espai perquè estem a la guardilla. Tenim una cama gran, una de 90, i després el bebè pues, tampoc ocupa molt. O sigui que ja veurem com ho fem i com ens organitzem, però bueno, que per espai no passa res. ja sortirem de la situació, cap problema. Crec que n'hi ha problemes més greus i més importants que l'espai. Veig que t'ho prens tot amb molt humor, Sandra. Me n'alegre. T'ho prens amb filosofia. Bueno, tinc estonetes, com tothom, però clar, que és que, pues eso, és complicat, o la filosofia és bona o et tornes boig. I ja tinc estones de tornar-me boja perquè és com, pareu!